Bisturí, de Ramona Soler, finalista al Premi Millor Novel·la València Negra 2021. Bisturí, de Ramona Soler, és una proposta de llibres del delicte que ens porta a un univers molt negre. Esta escriptora de Lleida viu com a poques el fet literari, ja que a més d'escriure novel·les té un blog, col·labora amb Lleida TV i és coordinadora del club de lectura de la biblioteca local. Torna amb la seva tercera novel·la, Bisturí, que ha tingut un excel·lent rendiment en Sant Jordi i ha quedat entre les 3 més venudes de les Terres de Ponent. El bisturí és part important d'esta novel·la, un instrument que normalment serveix per a sanar, en aquest cas es converteix en una arma utilitzada per a una pràctica completament esgarrifosa: tallar mans. Així, amb les 2 mans amputades, apareixen diversos personatges de la novel·la. El fet que cap d'ells vulgui denunciar la salvatge agressió, unit a les poques pistes sobre el cas i que els escenaris estiguen tan nets que ni Grissom podria trobar una resta d'ADN, porta als Mossos d'Esquadra molt despistats. Novel·la que absorbeix i enganxa i ens proposa jugar a resoldre l'enigma posant-nos en el lloc dels investigadors, les víctimes i els periodistes que formen part d'esta història que es condueix a través de diferents trames fins a un final completament inesperat. Si t'ha agradat la novel·la i vols votar a Ramona Soler, Bisturí, ja saps que pots fer-lo en la web de valencianegra.com.